El Banc de Sang i Teixits de Catalunya ha realitzat a Calella una nova campanya de donació de sang instal·lant la seva unitat mòbil al Rierany dels Frares. Molts dels que van acudir són donants habituals que reben directament informació sobre les jornades d'extracció que els queden més a prop i si poden participar-hi, doncs entre una donació i altra sempre ha de passar un mínim de 2 mesos. Els habituals en són coneixedors i, a més, reben, com us expliquem, informació puntual sobre les campanyes que es realitzen més a prop de casa seva. Sí, fa molts anys que dono sang i normalment doncs, envien un missatge i quan envien venim cap aquí. Hi ha molta gent necessitada i bueno, si podem ajudar i salvar algú, aquí estem per això. La metgessa Silvana González, responsable de la mòbil que ha estat a Calella, subratlla que cal sang de tots els grups sanguinis. Todas se necesitan siempre, ¿no? Pero quizás la más demandada por ser donante universal es la O positivo o cero negativo. Cada dia els hospitals i clíniques de Catalunya necessiten sang o components sanguinis com les plaquetes i el plasma per atendre els seus malalts.